Hola, molt bona vesprada. Soc Vicent Camps, recitador, i coordine el taller de poesia L'Aula de la Paraula de la Biblioteca de Paiporta des de fa 2 temporades. Aprofite per a saludar a tots els meus companys i companyes del taller de l'Aula de la Paraula i també per a felicitar a tots els usuaris i usuàries de la Biblioteca Pública Municipal de Paiporta en este dia, que és el dia de tots, i per això ens felicitem. És el dia de tots els que els agrada la lectura, siga en la vessant que siga. Bé, jo, com la meva especialització és la poesia, vos vaig a recomanar. Després a cadascú li agradarà més o menys, però en principi a mi em pareix un llibre, un poemari de moltíssima altura i que m'agrada molt, a més eixa poesia recitada, i estic parlant-vos d'este poemari. És un poemari que porta per títol, com veieu, Totes les meues dones, i que és un poemari d'Imma Máñez Albert. Imma Máñez és una poeta de Catarroja que va guanyar el certamen de poesia Mar Granell de la vila d'Almussafes. Dins d'este llibre té poemes molt interessants, però vaig a llegir-vos el que dona nom al poemari, Totes les meues dones. Totes les meues dones tenen cura de mi. Totes elles són dins de l'ombra que m'acompanya. La somniadora, la temorosa, la que lluita, la feble, la mestra, la passional, la tendra, la malenconiosa, la criatura. Totes elles peixos d'un immens mar. Totes les meues dones em tornen a parir a cada trenc d'alba, donant color i forma al meu ésser. Cadascuna acudeix en el moment adient per recordar-me que no navegue sola. Totes elles mars d'una immensa terra. Quan honre les seues presències, tot allò em festege i puc donar gràcies d'estar immensament viva. Bé, doncs eixa és la meva recomanació poètica. Així és que, a no molt tardar, ens tornem a veure per Paiporta per a gaudir de la poesia dita en veu alta. Que tingueu un bon dia del llibre. Bona vesprada.